Avui, 8 de març de 2021, volem manifestar que les dones no ens aturem. Les dones continuem movent el món i sent presents, participant i liderant els espais de representació i de presa de decisió. Aquest darrer any ha estat marcat per una pandèmia que ens ha portat a una crisi sanitària mundial, amb conseqüències devastadores per al conjunt de la humanitat. La Covid-19, més enllà de l'impacte sobre la salut, ha tingut un impacte sistèmic que ha posat de manifest la importància de totes aquelles activitats essencials de cura i ha evidenciat que les desigualtats de gènere en un context de crisi situen a les dones en una posició de més vulnerabilitat. Arran de la pandèmia han sorgit obstacles que se sumen als que persistien abans i que frenen l'avenç cap a la igualtat. Així, les dones s'enfronten a un augment de les violències masclistes, de les tasques de cures no remunerades, de la bretxa salarial i digital, de la desocupació, de la pobresa, entre tantes altres discriminacions a un retrocés en drets socials, econòmics i polítics, que ja ha alertat les Nacions Unides. La segregació de gènere en l'àmbit laboral i el rol tradicional de cuidadores assignat a les dones les ha situat al capdavant de les activitats que han resultat clau durant la pandèmia i, en conseqüència, han estat exposades a un major risc d'infecció. Les dones constitueixen el 70% de les treballadores del sistema sanitari, el 80% del personal de serveis socials, el 84% de treballadores a residències de gent gran, el 64% de personal dels establiments d'alimentació i el 86% del personal de neteja. En aquest context, hem vist augmentar la precarietat de les dones al mercat de treball i la feminització de la pobresa. Les dones han patit més reduccions de la jornada laboral, comportant una pèrdua d'ingressos, un major augment de l'atur, de la precarietat en l'economia informal i, com a conseqüència, un major risc de pobresa. El tancament de les escoles i el confinament han comportat un increment de les tasques domèstiques i de cura a realitzar dins de les llars, feines històricament associades a les dones i que continuen recaient en major mesura en elles. Por todo esto, es necesario el cambio de paradigma patriarcal de la sociedad, siendo esencial garantizar la inclusión de las necesidades de las mujeres en las prioridades de respuesta y en las medidas de recuperación y resiliencia. Desde la Taula de Igualdad de Género de Granollers, queremos reiterar nuestro compromiso firme con la equidad de género como derecho fundamental y manifestamos nuestro compromiso a seguir trabajando para poner fin a cualquier forma de discriminación contra las mujeres. No ensaturem. Continuamos trabajando por unos municipios más justos, inclusivos y equitativos. Hagamos ciudades y pueblos feministas. Aquí estem un any més. Un 8 de març diferent, però amb l'objectiu de sempre, amb l'únic objectiu possible, la igualtat entre dones i homes. Totes aquestes hores tancats a casa ens han explicat una vegada més el masclisme dominant d'aquesta societat. Teletreball, cura de les persones, més que mai, doble jornada de treball, doble feina, el pes de les dones ha aguantat una vegada més aquesta societat. I també han estat, heu estat, al capdavant dels oficis que han estat en primera línia en la lluita contra la Covid. Estem aquí per dir, no ens aturarem. Estem aquí per dir, la igualtat és l'única oportunitat. Estem aquí per seguir lluitant per una societat d'homes i dones iguals, amb la dona al capdavant, per tal d'aconseguir una societat millor i més justa. Dia de la Dona,
dia de lluita, dia de reivindicar el paper de la dona a la societat, dia per denunciar el masclisme dominant d'aquesta societat.